Bon dia, jo soc Àlex Bonillo Talents i la meva empresa és Pintulac. El negoci aproximadament tindrà uns 30 anys, però de l'inici del negoci a avui en dia ha variat. Avui en dia, Pintulac es dedica a l'alquiler de maquinària tant de construcció, de plataformes elevadores, com jardineria, manteniment de piscines, etc. El que més m'agrada a mi del meu negoci, jo penso que és el tracte amb les persones. Sobretot el que m'agrada a mi és quan veu una persona i descobreix que hi ha molta més maquinària que la que es veu al carrer. Penso que oferim una oportunitat de que qualsevol pugui fer ús de maquinària per al manteniment en casa, en els seus jardins, etc. La idea de Pintulac en un inici era una empresa de pintura i lacaig, per això es diu Pintulac. La necessitat de llogar màquines va fer que mon pare comprara una maquineta elevadora i a poc aquesta elevadora va fer feina per a ell i va anar llogant-se per a altres empreses. A poc, d'una maquineta comprar una altra i avui en dia disposem d'un ampli estoc de maquinària, tant de construcció enorme com el que vos dic, maquinària xicoteta per a l'ús particular. La trajectòria dels anys ve seguint el mateix. Pintulac era pintura i lacaig. A poc, aquesta empresa s'ha dissolt i ara hem creat Servihouse, que és la que s'ha quedat l'empresa de pintura i restauració de façanes. Pintulac, com va anar creixent en el mercat del lloguer, avui en dia és molt gran. Aleshores, disposem de tot i intentem sempre tindre quasi tot tipus de maquinària per a que la gent pugui tindre un servici ràpid i eficient. La idea nostra és que no és necessari comprar una maquineta si no vas a fer un ús d'ella quotidià. Tu necessites una desbrossadora? Vens a Pintulac i llogues aquesta maquineta. A la societat, o més que res a Sueca, ja que estem així, pense que li ofereix l'oportunitat de tindre maquinària que pugui fer ús en algun moment determinat així al poble. No hi ha que sortir fora a buscar. Tenim quasi tot tipus de maquinària, sigui gran, sigui xicoteta, inclús moltes vegades ve la gent i diu mira, jo vull fer això en casa, què me recomanes? Nosaltres tenim la ferramenta i podem orientar-lo, com tenim també l'altra empresa de pintura i de més, els orientem en quasi qualsevol tipus de feina. A més, com tenim molts clients de diferents rames de feina, també, a veure, aquesta persona necessita algú que em faci això, tens algú? Clar, i oferim un pont de contacte en altres persones del nostre sector. Consells per a nous emprenedors, que la cosa està complicada, això és important, però pense que quan ho ha d'emprendre ha de tindre molt clar les idees, ha de tindre molt clar què vol oferir, com va oferir-ho i sobretot tindre molta constància, perquè el camí fins a arribar a un punt d'estabilitat és difícil, però no és impossible. Moltes persones arriben i moltes queden en el camí. Hi ha que centrar-se en les parts positives. Quan algo negatiu ens passa, veure què ha fallat ahir i intentar potenciar això i fer d'algo negatiu una fortalesa de cara al futur. Està complicat, però al final del camí es pot arribar on un vol arribar. Arrima't per a mi significa una oportunitat d'arribar a lo que importa, que són les persones. Al final, Arrima't pensa que és una entitat que està ahí per apropar els comerços a les persones i les persones als comerços. Per tant, és important que dins d'un poble com Sueca, Arrima't estiga ahí contínuament fomentant iniciatives, que si pancartes, que si ara cartellets, que si quan del Covid, anem a ficar pegatinetes d'Arrima't al comerç de Sueca. Tot això, al final, crea un vincul dins del poble, crea una fortalesa així dins que entre nosaltres ens podem apoyar i sorgir, sobretot ara en temps de pandèmia, que les coses són molt complicades i hi ha molta gent que, desgraciadament, el seu negoci ha anat a terra, bàsicament.